Jo soc la Maria Giró Coll, soc de Castellbò, un poblet de l'Alt Urgell. Vaig estudiar Belles Arts a Barcelona, després he fet el màster de Gestió Cultural i la meva carrera artística ha transitat sempre amb projectes d'investigació, mediació i educació a través de les arts. Actualment treballo a l'Associació Cultural Tartera, que és un espai de creació ubicat a la Seu d'Urgell, del qual també soc fundadora, i és un espai on promovem el treball d'artistes locals i alhora també fem la nostra producció. En aquesta exposició trobarem el projecte Pronòstic, que és un projecte que he estat treballant els últims 2 anys. És un projecte d'investigació a través de les arts que es formalitza amb aquestes 6 peces que trobarem aquí a la sala. I és un projecte sobre la gestió forestal dels boscos del Pirineu, concretament. L'amenaça dels grans incendis, que és una amenaça que està com latent, i el futur d'aquest hàbitat del Pirineu, que no només és hàbitat de persones, de fauna, és com aquest ecosistema. A través d'aquesta investigació que he fet al llarg dels últims 2 anys, he acabat formalitzant aquestes peces que una mica el que conviden és a reflexionar sobre quin és aquest futur ambiental que estem creant des del moment present. Llavors parlo molt des de lo personal també, encara que sigui com una investigació sobre el camp forestal, per exemple, sí que tota l'estona m'ho porto al camp personal a través del meu prisma d'artista, com sigui. Aquesta obra, que és al final de l'exposició, a més, està aquí perquè té aquesta voluntat de tancament de l'Expo, és una peça que parla dels futurs. Jo, quan vaig fer aquesta investigació, vaig fer unes entrevistes a gent que treballa al bosc o que viu en entorn rural o les seves feines es relacionen amb el bosc, i els vaig fer una entrevista primer per conèixer la seva feina, com treballaven, com es relacionaven amb el bosc, i després els tornava a fer l'entrevista com si estiguéssim a l'any 2033. Havien d'imaginar com era el seu entorn, el seu dia a dia. La majoria de persones que vaig entrevistar, el futur era bastant catastròfic o almenys pitjor del que estem ara. I clar, llavors això a mi em portava a pensar com, el futur també l'estem creant ara mateix, no? Llavors, ostres, què podem fer per canviar això? Vaig agafar diferents frases que em van dir sobre aquestes entrevistes del futur, o sigui, com s'imaginaven aquest futur, i les vaig reconfigurar en un poema. És una sèrie de cianotípies, la tècnica amb què està fet això és la cianotípia, que és una tècnica fotogràfica. És una mica aquests 2 escenaris, un futur que en un lloc ja ha arribat i el que podria arribar al Pirineu, en vista de la gent que hi viu i treballa.